envers d'aconseguir pobles i ciutats participatius i amb una administració molt més propera. Punt 9. Descentralització. Treballar cap a la descentralització autonòmica i municipal a partir de les seves propostes. Descentralització dels serveis i cessió de competències als ajuntaments. Descentralització dels recursos administratius dels grans pobles i ciutats a través d'oficines úniques radicades en districtes i barriades. Descentralització dels recursos econòmics dels grans pobles i ciutats, destinant una part de l'impost municipal a les juntes de districte o consell municipals. Potenciar les oficines d'atenció al consumidor i reclamar als tribunals arbitrals de consums en les ciutats i pobles capitals de comarca. Reforma de la nova llei de règim local, modificada sense consens. Això no sé, me sona una mica... ho fan prou vegades, i perquè elimina molts serveis que avui donen els ajuntaments. Punt 10. Gestió social. Participació de les entitats veïnals socials en la gestió i planificació d'equipaments, infraestructures i serveis de caràcter públic. Punt 11. Noves formes de participar. Supressió del silenci administratiu, sense haver una resposta. Efectivament, no ens cal que, com no diuen res, perquè molt fàcilment pot dir una cosa contrària als nostres interessos i com no arriba la carta, o s'ha perdut, o no li dona la gana a qui sigui de transmetre-ho, doncs ho tenim que carregar. Això del silenci administratiu s'ha d'acabar de per totes. 12. Perquè fa els consells sectorials i o municipals dels ajuntaments hauran de comportar una memòria anual i indicadors de seguiments. 13. Referèndums municipals. Això és una cosa que tenim que instaurar ja per si i per llei en tots els ajuntaments perquè són moltes coses que tenen que... Obrir la consulta pública en els barris, districtes, pobles i ciutats a partir de la iniciativa dels representants polítics i de la iniciativa ciutadana quan aquest siga del 10% de la població censada. Referèndums que també es poden fer per internet, que és una cosa que avui en dia va molt. Tot això, parlem d'internet moltes vegades i la participació i el referèndum, però tampoc el que no ens podem quedar mai, el que